Una manera de redescobrir, de rememorar una València que ja no està. Queda en el record, queden les imatges, queden les fotografies. Un viatge a través del temps per a veure, com diga aquella cançó de Presuntos Implicados, com hemos cambiado. Sí, les fotografies antigues ens ofereixen l'oportunitat de tornar a aquest passat i de la mà del nostre convidat trobarem també curiositats amagades en la història d'esta ciutat que tant volem. Salva Raga, autor d'este meravellós llibre que sempre tenim ahí a la taula. Benvingut de nou, Salva. Gràcies per estar avui així. Ara que tant es parla de mobilitat constantment, per a bé i moltes voltes per a mal, i de transport públic, comencem per una fotografia d'un temps en el que el gran protagonista era el tramvia, una imatge precisament de les Torres de Quart. Salva. Magnífica imatge que jo crec que ens dona a pensar que avui este tema candent de la mobilitat en València estava molt ben resolt, inclús atravessant patrimoni monumental. Si feia falta se passava per baix, no hi havia problema. En altres èpoques. Fijeu-se, a mi aquesta imatge de repent me dona moltíssimes preguntes per a contestar. Tenim clar que a mitjans del segle XIX València decideix deixar de tindre una muralla mitjaval. València va tindre una primera muralla romana, després va tindre una muralla àrab, després va tindre una muralla cristiana en el segle XIV en la muralla de Pere el Ceremoniós, i tenim que assistir pràcticament 4 segles després a com les grans ciutats d'Espanya decideixen que aquestes edificacions defensives ja no tenen trellat. I Madrid, Barcelona, València i Sevilla aconsegueixen llevar-se de damunt aquest cinturó que asfixiava l'expansió d'una ciutat que quedava però molt lluny del mar. Esta avinguda del Port, al final, ens donava la pista de que arribaves a la Vilanova del Grau, que era altre poble que no tenia res que veure en València, molt més que veure en Russafa que en València. I en 1865, els valencians presenciem com don Cirilo Amorós aconsegueix tindre l'autorització per part de la reina Isabel per a enderrocar esta muralla. Els episodis d'eufòria en la ciutat de València són magnífics. I se trobem, a més, que aquestes dues magnífiques portes com les Torres de Serrans i les Torres de Quart en aquell moment estaven fent funció de presó i decideixen, en eixa demolició que es comença per la porta del Temple, pegar un bot a les Torres de Serrans i pegar un bot a les Torres de Quart perquè no tenien on col·locar els presidiaris que estaven ocupant en aquell moment aquest lloc. Imagineu-se la tragèdia històrica després dels ulls del valencià del segle XX i del segle XXI, d'aquestes dues magnífiques torres, no tindre-les que formen part de l'ADN més íntim de la nostra ciutat. Va ser una curiositat històrica la que fa que nosaltres puguem disfrutar d'aquestes portes tan nobles i encara que ens pareguen que aquestes Torres de Quart són més antigues que les Torres de Serrans, no és així. Les Torres de Serrans de Pere Balaguer i aquestes Torres de Quart de Francesc Baldomar, aquestes a més se pareixen moltíssim, qui ha estat en Nàpols, al Castel Uovo de Nàpoles, on els Borja tenien allí els seus headquarters en eixa part italiana. Vem, a més, que avui que tenim almenes en les torres, quan se va produir la primera de les intentones d'invasió dels francesos per part de la ciutat, moltes de les canonaes varen carregar-se aquestes almenes i després varen ser refetes. Però a mi me crida moltíssim l'atenció, si vem quina és la corfa d'aquestes torres, aquesta espècie de sarampió arquitectònic que tenim, que avui és niu de moltíssims coloms, però que ens conten una història fantàstica. La primera de les ciutats que va repel·lir el primer intent d'invasió d'eixes magnífiques tropes napoleòniques que venien des d'Austerlitz fins a Marengo de conquerir tota Europa va ser precisament ahir en Guillem de Castro, i no perquè l'exèrcit valencià seguera el més poderós d'Espanya, sinó per una curiositat històrica que jo conte en el llibre de 101 hechos legendarios en la història de València. El mariscal Moncey venia de guanyar en Requena en el Puente del Pajazo i en la batalla de Sant Onofre en Quart. I ell se planta en Campoamor, clar, avui coneguem Guillem de Castro i Ferran el Catòlic, en aquell moment tot allò era Campoamor, i posa allí tota la seva artilleria pensant
que molta de la tropa que venia de València i que havia caigut en Requena i que havia caigut en Quart ja estava totalment desmoralitzada i ofereixen armistici. Els que estaven allí en eixa porta donen un delay, un retras a la decisió i en un moment determinat, quan ja s'està fent de nit, es comencen a traure les comportes de la sèquia de Quart que passava per allí i converteixen en un fangar tot el que és aquella zona. Molt poquet després es comencen a tirotejar els francesos que n'hi ha allí i quan estos volen retirar-se a una segona línia, allò no té mobilitat perquè el fang ha fet que les rodes no puguen manejar-se d'allí. Estos intenten anar-se'n cap a la porta de Torrent, enfront de l'hospital, allí són repel·lits també, i jo imagino que la notícia que rep el mariscal Napoleón de que han sigut repel·lits a l'hora d'intentar entrar en València no va ser molt ben rebuda, encara que 2 anys després el mariscal Suchet, venint des de Sagunt, ja entra definitivament a la ciutat, però la primera rebel·lió que sofreix aquest exèrcit és davant d'aquestes magnífics torres. Gràcies, és una estratègia a base d'àuia, molt del nostre territori i d'una sèquia. Parlaves d'Esborja, des de ben antic, Casa del Poble, Palau de la Generalitat. Bueno, el Palau està igual conforme està ara, al seu entorn no podem dir el mateix. És de veres, i a més, si posem per exemple en la plaça de Manises, anem a veure que el Palau de la Generalitat és una gran fe invertida. Tenim una torre que dona precisament a la plaça de la Verge, tenim altra torre que dona al carrer de Serrans i després tenim un cos intermig que és el que vincula una torre i vincula altra en aquesta fe invertida que estem parlant. Si se fixem, a més, en aquesta fotografia, que és una fotografia magnífica, la segona torre no està construïda encara, perquè és que estem assistint a un falso històric. La segona torre del Palau de la Generalitat, la que dona a les torres al carrer de Serrans, no té més de 60 anys. I en moltes ocasions, quan jo conto aquesta història acompanyant algun grupet en què li parle d'història de València i conto aquesta història, dic, bueno, oye, com és possible quan a més pareix encara que eixa pedra envellida d'aquella torre té moltíssim més que veure en la història que aquesta torre que ha sigut netejada a més en temps molt recents? Doncs bueno, se trobem que quan se buida eixa plaça de Manises, quan s'enderroca l'església de Sant Bartolomé, que a més, si se fixem en aquesta magnífica torre que n'hi ha en el cantó del carrer de Concòrdia, en el carrer de Serrans, se trobem en una torre d'una església que està adossada a un edifici de viviendes en aquesta plaça. Molta gent després escoltes explicacions exòtiques per part de guies que a més donen explicacions inverosímils a gent que ve de creuers, però jo reivindique que, per favor, siguem totalment escrupulosos a l'hora de contar històries de València, siga pa gent con los ojos rasgados o no rasgados i estiguen així en València, va passar el dia o no passar el dia. Doncs bé, este Palau de la Generalitat, en un principi, era el lloc i, a més, el cos intermig, perquè les dues torres no existien. Esta primera torre es va fer un segle després al cos intermig que veiem entre el carrer de Cavallers i la plaça de Manises i, com diguem, a finals dels anys 50-60 se va fer la segona torre per a completar el conjunt. Què era la Generalitat? Eren aquells impostos que se cobraven per a mantindre el patrimoni real. Este carreronet del costat, que se diu carrer de la Bailia, és un carrer que a mi, a més, m'encanta. Tenim ahí l'edifici de la família de Calatrava, i ahí estava el Palau de la Bailia, perquè el baile era precisament el funcionari real que s'encarregava d'administrar el patrimoni de la monarquia. Entonces, tant aquest funcionari com la Generalitat, uns cobraven les taxes, els altres administraven, i després, en el pas del temps, aquest edifici passaria per ser Palau de les Corts, passar per ser seu de la presidència, passar per ser seu del Consell, però durant moltíssim de temps la major part de la seva història va ser Palau de Justícia. I és per això
per lo que en la banda de l'esquerra teniu el carrer del Reloj Viejo, però justetet el paral·lel era el carrer de xuristes. Per què? Perquè molts dels xuristes que actuaven en el Palau de Justícia varen col·locar ahí les seues cases. I altra curiositat toponímica més, el carrer paral·lel a xuristes, quan anem en direcció a les Torres de Quars, se diu calle de les Cocinas. Per què? Perquè les cuines d'eixes cases nobiliàries estaven justetet al fons de les cases. A un carrer donaven les cuines de les cases nobiliàries i al carrer de xuristes donaven les entrades més nobles. Rigor i informació que sorprèn en l'explicació de cada una de les fotografies per part de Salva Raga. En el poquet de temps que ens queda, Salva, anem a veure una estampa de festa al balneari de les Arenes, amb aquest romàntic restaurant flotant, un punt d'encontre de la societat valenciana en el seu dia. Los felices años 20. Los felices años 20 ens donen que el balneari de les Arenes es comença a ser ixe lloc on les famílies valencianes volen anar a prendre els banyos, a tomar les aigües. I a principis dels anys 20, en 1922, tenint a més també com a exemple moltes de les instal·lacions marítimes que n'hi havia en la Costa Azul, en Niza, en Cannes, i tot allò, pues li s'encomana un artista valencià, que és l'artista Cortina, que faci una instal·lació que és un lloc de restauració, però dins del mar. I a partir d'ahí se posen una sèrie de fonaments i una sèrie de pilars per a que aquest edifici que tenim ahí en el mig doni la sensació de que la gent que està allí berenant o prenent qualsevol cosa està en alta mar. La festa d'inauguració d'esta instal·lació dins del balneari de les Arenes, jo he llegit la premsa i és increïble. N'hi havia allí sorteig de mantons de Manila, bailes de gala, és a dir, el més florido de la societat valenciana se dona allí cita per a disfrutar i també per a deixar-se veure. En els anys 40 ve un grandíssim vendaval. A més, aquesta era una instal·lació de quita i pon, era una instal·lació portàtil que en hivern se llevava i aproximadament en Setmana Santa se tornava a posar. Però en els anys 40 vingué un vendaval enorme i aquest vendaval se va carregar aquesta instal·lació, no se va a tornar a reposar i com a residu de la història en la falla Lope de Vega, el mateix artista Cortina, a més aquesta fotografia la durem, va fer una reproducció d'aquesta instal·lació precisament en una de les versions d'esta falla dels anys 60. Així que això ho veurem, però el nostre homenatge i el nostre somriure per el balneari de les Arenes i per el seu cafè marítim. Una València feliç, en efecte. No dubtem que ara també ho siga, però mirant cap arrere hi ha certa nostàlgia de que siguin aquestes imatges. Salva Raga, com sempre, un plaer que ens portes trossets de la història de València. Ara anem a parlar també de la nostra història i tradicions, ben arrelada. La festa de Sant Antoni del Porquet, que ja es prepara. Així és, d'ací no res, els ho contem, fem una pauseta i tornem. Ara mateix.